Valencians Salmón aterra a l'Europa central. El protagonista d'avui té la mateixa extensió que tota la comarca de l'Alcoià. Això és el llac de Constança. Té 273 quilòmetres de costa i està envoltat per 3 països. La majoria perteneixen a Alemanya amb 173. Suïssa amb 72 i la resta del 10% d'Àustria. I a 12 graus també nadarem en el tercer llac d'aigua dolça més gran de l'Europa Occidental! Valencians Salmón! Arranca, ara sí, Valencians Salmón al llac de Constança!